Les víctimes de la guerra a Colòmbia és el fil conductor de les dues exposicions conjuntes que acull la Farinera del Clot. La mostra acosta el conflicte bèl·lic d'aquest país de l'Amèrica Llatina per mitjà d'un doble vessant, la que se centra en el drama que pateix el col·lectiu femení i una altra que recull les experiències d'algunes víctimes de la guerra.